A mi el que m'agrada més de Nadal és aquestes llums de neó per tot arreu, aquestes coníferes engalanades i aquest senyor gran del pijama vermell amb els rens repartint regals arreu. Això tan típic de la Judea de l'any zero, eh? Fa Nadal, això, eh? A mi m'agrada això. Ens trobem al Mirador del Ter, amb Sant Pere de Casserres al darrere i en Quim Vila. La gent que formem part de TVO us desitgem unes molt bones festes. Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Ja veieu com anem uniformats avui amb en Quim. Bon dia, Quim. Quina despesa, eh? Què et vol dir, això? Sí. El pressupost del programa ja veus que és barat. Jo... Ai, senzill i poc. Jo, o sigui, si és una endevinalla... Imagina què dius, eh? No, si és una endevinalla, és més, diria que és més Rafael Acarrà, per exemple, que no pas Nadal, saps? Val. I a més, et dic una cosa. Ara fotia molts anys, per no dir lustres i per no dir decennis, que no em fotia un collal que em piqués tracos, quan érem petits, aquells tisells que picaven. I tant, posaven aquell col que ja, aquells, i ara no, ara aquells... tornen a ser moda i ara no piquen. Ara no piquen, no, però per això per gens. Què és? Perquè la llana ja està més refinada? Suposo ja està més rentada o ja és una llana preparada per... A mi me'ls feia la meva... pel canvi climàtic. A mi me'ls feia la meva besàvia, aquests jerseis, saps allò que nosaltres dèiem l'equip del ram, però el ram, quan anava a veure el palmó, havies de portar, havies d'estrenar. Que pesava 2 quilos més, ja. El palmó aquell, bueno, el jersei de llana, jersei, això, que, exacte, llana exacte, autèntica. Mares que foten els nens que els precinten amb d'això que els hi ha jugar, i el nen no pot ni picar de mans, perquè no pot, dels urxos que porten, no? Perquè no fos cas que agafés un engostipat i... Això, no? Doncs jo, aquests jerseis picaven molt, aquests ringos, sí, sí. Hòstia, picaven molt, i seria greu... Com això que estan que picant bastant, per no dir una altra cosa. M'ho posaré aquí, que també ja fa Nadal, sí. Aquí. Eh? Tu, demà és Nadal, és com bon, passa el temps. És bonic, eh? A mi m'encanten aquests neons, aquests llums, aquest senyor gran amb un pijama vermell que va amb aquests rens... Totes aquestes coses tan típiques de la Judea de l'any zero, quan va néixer Jesucrist. Eh? Belém estava engalanat de llums de neó, eh? Aquelles coníferes, aquells abets de l'entrada de Belém, aquella vinguda d'abets que vas, ho penso. Aquests països, per exemple, que estan a 40 graus a l'ombra ara per Nadal, per exemple, Argentina, que és Nadal, em sembla, és Argentina? Argentina, és, sí, és estiu. Santa Claus va amb renos, també? No ho sé, no hi he anat mai. Perquè jo no sé què passa, jo no hi entenc, no soc biòleg, eh? Però quina és la temperatura de confort d'un ren? Ni punyetera idea. Saps que una vaca frisona, no et vull enganyar, eh? Però em sembla que una vaca frisona la temperatura de confort són 5 graus. O sigui, quan està a 5 graus, està com tu casa 23 allà mirant la tele. Mira que bé. Doncs clar, un ren... Un ren, jo diria que està més preparat, no? Jo diria que sí, perquè no? Perquè si ve d'aquests països nòrdics i això, no ho sé. Bueno. Llavors, a Buenos Aires, a 46 graus, a les 3 del migdia, Santa Claus volta amb els rens pel carrer, com va això? No, bueno, no ho sé, són aquestes coses que no tenen cap ni peus, no? No. Més... Com que tampoc sabia si parlaríem exacte d'aquestes coses, tampoc m'ho he preparat, aquesta és la veritat. No, però vull parlar... Un altre dia vindré una mica més documentat. Sí, ja et passaré passa'm bibliografia. Perquè, si no, escolta'm, sí. Ara que sé quins graus està. No, ja et donaré bibliografia d'aquí a la llibreria mateixa. Ah, vale, aquí sí, ja, hi ha llibres aquí, sí. Avui ja en parlarem d'un altre de llibre, també, ja el tinc aquí a punt, sí. Com es diu aquest? Aquest es diu Si el cel es tornés vermell. Aquest és de la Cori Calero, una senyoreta que surt per TV3 i que fa uns dies va venir aquí, precisament, aquí a Muntanya Llibres, a presentar-lo, del canvi climàtic. No dubto que no sigui interessant, eh? Però jo, en el meu cas, aquest llibre patiria molt perquè sóc daltònic. Llavors, podria dir el cel es tornaria vermell i no ho sabria veure. El veuries d'un altre color. El veuria d'un altre color. I sóc molt daltònic, eh? I no es molt? Poden fotre... Molt. Ho vaig descobrir fa molts anys a casa un amic meu que estava escrivint amb el Word i de cop vaig veure que canviava el tipus de lletra i vaig dir, com és que se't canvia el tipus de lletra sense seleccionar el text? I em va mirar així, va riure. I llavors vaig descobrir que hi havia un tipus de blau que no el veig. Això és sèrio. Això és veritat. Això és veritat, això és veritat. No. Això és veritat. Bueno, és que, clar. Perquè nostre senyor, aquesta banda, no va ser generós amb quan diguéssim a la visió, però llavors va ser molt generós amb moltes altres coses. No? Tu ets aquests que també tens el programari d'aquestes festes, avui a casa d'aquí, demà a casa d'allà, l'altre dia venen a casa, jo tinc la allò sort, típic o ja no? Tinc la sort que sóc d'una família molt petita. Som 4 gats a casa meva.
Jo m'estalvio molts saraus d'aquests, m'estalvio cunyats borratxos explicant-me coses que no m'interessen, m'estalvio sobredosis alimentàries, vull dir, aquests àpats que t'has que... de fer la cesària quasi bé per anar de cos després d'això, i m'estalvio bastantes coses, la veritat. Dir, no, estic, en aquest sentit estic molt content, perquè segons com et dius, doncs, són 36 cosins, 15 germans i vinga, som-hi, no? I això si no et venen de fora, que si et venen de fora els has de menjar totes les festes, saps? I la família et toca la força, no la pots triar. Jo si pogués triar no aniria a dinar per Nadal amb la família, que me l'estimo molt, i mataria per ells. Però, hòstia, és que ja... Hòstia, ja ho diuen, la família... els amics te'ls atries, la família... I vivim massa anys, Sebastià, vivim massa anys. Fot sí? Molt, fot molt llarg, això. Hòstia, tu, sí, home, però... Sí, jo penso que l'ésser humà no està preparat per... Per viure tants anys? Anys. Anem molt medicats. O sigui, el software no està preparat. Bueno, ara amb tot això de les vacunes, clar, vull dir, hi ha tres vacunes, tres dosi, i a més la del grip, quatre. No, en qüestió de pocs dies. I llavors saps què passa? Que només estem mantenint les carrosseries pels motors, estan fets una merda, home. El software i el hardware no van de la mà. Ara, com que no tornarem fins després de Reis, els Reis què? Els Reis passen alguna cosa? Per casa teva o passen de llarg? Jo, si puc triar, soc més de presidents de la República. Vale. M'agradaria més que fossin tres presidents de la República que arreglessin coses que no pas Reis. Que ja això ho portaran mai, els Reis, això? No ho sé, però de veritat que, Salvador, que estic en una edat que em transpira molt els genitals tot, ja. Bé, és el segon programa que em diu Salvador. Mm-hmm. Bueno, ja veig que... Veguer, posa firmat Salvador. Doncs bé, acabem aquí a Muntanya de Llibres, aquest programa que coincideix amb les festes nadalenques i amb aquest llibre de la Cori Calero, Si el cel es tornés vermell, el canvi climàtic, conèixer-lo per combatre'l. Us desitgem molt bones festes, que disfruteu molt i que les passeu tan bé com pugueu, Quim, i tu tres quarts del mateix. Sort que no sóc controlador aeri, eh? No, perquè si no ja ens l'hauríem fotuda. Això no ho mirarà ningú. Adéu-siau. A mi el que m'agrada més de Nadal és aquestes llums de neó per tot arreu, aquestes coníferes engalanades i aquest senyor gran del pijama vermell amb els rens repartint regals arreu. Això tan típic de la Judea de l'any zero, eh? Fa Nadal, això, eh? M'agrada això. Ens trobem al Mirador del Ter, amb Sant Pere de Casserres al darrere i en Quim Vila. La gent que formem part de TVO us desitgem unes molt bones festes.